Què tal estan? Molt bona vesprada. Benvinguts a l'entrevista, el repàs que estem fent per l'actualitat de Gandia en este nou cicle de converses que hem mantingut durant les últimes setmanes amb els representants polítics de la nostra ciutat i que avui finalitzem amb la presència de José Manuel Prieto, que és el portaveu del grup municipal socialista. José Manuel Prieto, bona vesprada. Gràcies, com sempre. Què tal? Bona vesprada. Així en el grup Ràdio Gandia, en sa casa. Gràcies a vosaltres. Bé, tinc que començar a preguntar-li per el tema de la pandèmia. Com està portant-lo vostè particularment? Estan sent uns mesos complicats per a tots, mesos durs. S'ajunten i conviuen diverses circumstàncies. Primer, la gestió de les intendències del dia a dia. Hem viscut moltes etapes distintes. Primer, el que era el confinament, la reclusió dels ciutadans en les seues cases. Després, la desescalada, els distints plans per a harmonitzar la convivència en una situació tan difícil i d'aquestes característiques epidemiològica, sanitària, i després la harmonització de la tornada a la represa de l'activitat de la ciutat, de l'activitat econòmica i també de l'activitat social, i ara de nou la ralentització d'aquesta activitat social, no la econòmica, per sort, però sí els molts reptes que hi ha damunt de la taula també s'han de compassar amb la gestió de la pandèmia. No està sent més difícil que per a la resta de ciutadans, està sent molt complicat per a tots. Hi ha un plus de responsabilitat cívica que també ens correspon a les administracions públiques i crec que en aquesta gestió de les intendències encara vindran mesos molt durs, molt complicats. Jo crec que ens espera un hivern molt, molt dur i complicat, però el que hem de fer és no defallir en aquesta responsabilitat col·lectiva que se'ns demana i que comença per una responsabilitat cívica individual. Jo continuo insistint en que la responsabilitat dels polítics de Gandia i de la immensa majoria dels de la comarca ha sigut bàsica per a que, almenys en la nostra zona de cobertura, no es produïren aquestes alteracions, aquestes qüestions que hem vist en la política nacional, inclús també l'autonòmica, i que així ha sigut pràcticament facilitats per als governs de torn. Bueno, no vaig atribuir el mèrit a ningú, crec que és una responsabilitat. Mèrit col·lectiu. Sí, a l'alçada de les circumstàncies havíem d'estar tots, però hi ha un plus afegit que jo crec que se'ns mira ara d'una manera molt més exhaustiva, i ha de ser així, i està bé que siga així, perquè si no hi ha un cert respecte en el clima polític, si no hi ha un cert consens en el que són les decisions fonamentals, i així en Gandia totes aquestes decisions fonamentals no sols les hem compartit, sinó que des del primer minut les hem pres col·lectivament i junta a la resta de partits polítics, la gent no ens creu. Si no hi ha un respecte en el debat públic, la gent pensa que per què ha de compartir determinades normes o determinades restriccions de llibertats si resulta que els seus representants públics no estan d'acord o no estan a l'alçada de les circumstàncies, o hi ha gresca política traslladada al que és la protecció del principal dret en aquest moment, que és el dret a la salut pública col·lectiva i individual. Crec que nosaltres hem sabut fer els deures, però també és cert que veníem de dues legislatures, esta que hem començat i sobretot la passada, on hi ha una rebaixa del clima polític tensionat a Gandia molt evident. Jo recorde els primers plenaris de la legislatura passada i la diferència o la diferenciació és molt notòria respecte a aquesta pau política que vivim i que crec que s'ha de mantindre i que per la nostra part se va a mantindre. I també, jo crec que la premsa ho agraïm. José Manuel, ja l'he advertit al principi de l'entrevista, avui vaig a bombardejar-lo amb preguntes de pressupostos i vull començar per les de Gandia perquè estaran ja a punt de caramelo, no? Sí, nosaltres el calendari en el que treballem ja l'estem treballant dins del govern, en el que són aquestes reunions de coordinació per veure en cada departament quines són les línies d'inversió i sobretot sobre les línies dels departaments traçar les prioritats. Crec que este és un moment, quan parlava de la gestió de la pandèmia, on hi ha que combinar dues coses: la intendència, les despeses evidents que està provocant que l'Ajuntament de Gandia s'hagi volcat del costat dels sectors productius o en l'adquisició de material sanitari o la protecció dels espais públics municipals, i després els reptes de futur, que crec que han d'estar traçats ja en esta anualitat del pressupost i en les anualitats que vindran. El calendari és presentar-lo en la Comissió d'Hisenda el proper mes de desembre i que poguera anar al plenari de l'Ajuntament de Gandia en el mes de gener, una vegada al Ministeri d'Hisenda, com tot el món sap. El pla d'ajust ens determina els paràmetres i és el Ministeri d'Hisenda el que fica la lupa sobre el creixement de les partides i sobre aquests ajustos que en les línies fonamentals provoquen cada capítol, però una vegada superat això hem de ser capaços de, visat el pressupost en el Ministeri d'Hisenda, poder aprovar a inicis d'any el pressupost en l'Ajuntament de Gandia, perquè tenim una majoria política i perquè la solució ideal per a la ciutat seria que també hi haguera una majoria de consens, almenys en les línies fonamentals del pressupost. No vol dir sobre el pressupost complet, després cada grup donarà el seu posicionament, però que poguera incloure els anhels d'aquest futur compartit que comença ara i que ha de posicionar a Gandia com a ciutat referent entre les ciutats mitjanes capdavanteres
l'interès de la Comunitat Valenciana, perquè necessitem eixir primers i necessitem eixir millors amb el fet diferencial de tot el talent compartit i tota l'ambició de la ciutat que ha d'estar traslladada en aquests pressupostos. Línies bàsiques, José Manuel, que imagine on es tindrà molt en compte els factors, els sectors productius de la nostra ciutat, com és el turisme, l'hostaleria, el comerç i crec que també les qüestions socials. Sí, la vessant social, no hi ha altra prioritat que acompassar primer la inversió en matèria de benestar social en els col·lectius i les persones que pitjor ho estan passant i que van a passar-ho encara malament, els més afeblits i les famílies que més necessiten de la fortalesa pública volcada en recursos per al seu sosteniment bàsic, la seva dignitat essencial i mínima. Els sectors productius, ja hem dit que hem fet tant com farà falta, però que farem tant com siga necessari en els propers mesos, perquè no creiem que la situació vagi a millorar en els propers, almenys primers mesos de 2021. Crec que haurem de tornar a estar intensificant aquests plans d'ajuda als sectors productius, sempre del costat de les opinions d'aquells que impulsen l'economia de la ciutat. És essencial que les administracions ens volquem ahir, i ahir han d'estar les prioritats. Sectors productius, tant sector productiu és turisme, comerç, com tots els sectors auxiliars que veuen dels que són els principals motors econòmics de la nostra ciutat, com el sosteniment de les famílies a través d'aquest capítol d'inversió social que ha de ser també prioritari en els comptes municipals. Hi ha algun capítol en essència que vostè destacaria per la seva inversió? Bàsicament la línia de les inversions, la complementarietat d'aquesta línia d'inversions amb el que serà la injecció econòmica d'altres administracions. En un moment on podria semblar que els comptes públics són comptes restrictius, ben al contrari, altres administracions estan plantejant comptes expansius. Nosaltres tenim aquest pla d'ajust que ens limita, però dins del pla d'ajust tenim variables per a poder ser expansius en el que suposen les prioritats de combat contra la Covid-19 i de reconstrucció i de reparació de les seues seqüeles en els que estan sent els sectors més afectats, des de les famílies fins a aquest teixit productiu, però alhora que el capítol d'inversions, també tots els capítols de la despesa social, de la inversió social de l'Ajuntament de Gandia, des de salut, benestar social, fins i tot igualtat, dins del que són els pressupostos de l'Ajuntament, combinats amb aquestes línies d'inversió en polítiques econòmiques i en innovació, perquè aquest serà el teló de fons de tot el que vindrà a partir dels pròxims anys. Van a vindre milions d'euros d'ajudes europees, però són milions d'euros condicionats a la innovació, al canvi de les bases dels sectors productius, a la modernització d'aixes bases productives del nostre model econòmic, i ahir és on haurem de lliurar eixa batalla de fons que serà l'execució dels fons europeus. José Manuel, al voltant de quant estarà establit el pressupost de Gandia, i també m'agradaria saber quants d'aixos diners es van a destinar a rebaixar el deute de la ciutat. Bueno, ahir hi ha dos variables. La primera, les línies fonamentals. El pressupost ja té unes línies fonamentals que la Junta de Govern va aprovar fa més i mig, aproximadament. Parlem de paràmetres en línies generals molt semblants al que va ser el pressupost de l'any passat, i l'amortització de deute sabeu que té eixe marge del remanent de tresoreria, que hi ha una part que va destinada tots els anys a l'amortització del deute. Jo no vaig a fer un missatge populista, perquè en esta ciutat ja ha passat altres voltes. No som un ajuntament complidor, ben al contrari. No som un ajuntament que estiga fent tota eixa política expansiva de combat contra la Covid a base d'augmentar deute. Al contrari, tota la inversió, i això vull deixar-ho molt clar, tota la inversió que hem fet en este any tan complicat ha sigut sense generar un cèntim de deute, però jo crec que en este moment és molt més prioritària l'atenció als nostres sectors productius, l'atenció a les famílies més vulnerables, sense incrementar deute, abans que no el pagament prioritari d'aquest deute, que té un marge, que és el remanent de tresoreria, però que jo crec que en este moment de circumstàncies tan difícils ha de ser la màxima limitació possible i, sense dubte, en una línia no tan prioritària com l'atenció als qui més ho necessiten. José Manuel, a través de les redes socials, sobretot hem conegut la creació d'una entitat que es diu Gandia de Noche, que engloba teòricament a tota la gent que està treballant dins del món de l'hostaleria per la nit. Hem intentat des d'este grup de comunicació ficar-nos en contactes amb ells per a conèixer un poquet més. No ho han aconseguit de moment, o ho continuarem fent. Què sap vostè d'esta entitat, d'aquest projecte? Bueno, jo no conec molts detalls sobre el que és l'estructuració en forma d'entitat, però sí que sé que entre els sectors econòmics afectats hi ha un sector que és el de l'oci, no solament en Gandia. Gandia és una ciutat que viu de tots els sectors auxiliars de la seva política turística, de les seues bases de motor econòmic i d'impuls econòmic, i una d'elles és el de l'oci. Jo crec que no és res aliè als nostres ciutadans que les mesures restrictives dels dos mesos de pandèmia, primer,
per el tancament de l'activitat i després per les condicions o els condicionants tan canviants de vegades de la nova normalitat en funció de com anaren les dades epidemiològiques ha afectat molt a determinats sectors econòmics. El de l'oci n'és un. Nosaltres estem disposats a interlocutar i a parlar amb tots els sectors que s'adrecen a l'Ajuntament de Gandia, també l'oci, perquè estem convençuts que la pèrdua d'una activitat ha de ser compensada, ja veurem de quina manera, per les distintes administracions, perquè el motor, el pols econòmic d'aquest múscul de la ciutat de Gandia no es pot veure afectat, o s'ha de veure el menys afectat possible per el que vagin a ser les restriccions de les llibertats dels pròxims mesos. Així que disposats a parlar amb tots, però de moment jo no li puc contar més del que ja sabem, que ha hagut línies d'ajuda a les empreses i als autònoms d'esta ciutat i que ne ficarem en marxa tantes com siga necessari, que és la filosofia amb la que treballem. Per però de moment no hem tingut contacte amb l'Ajuntament i amb el Govern Municipal. De moment no, però estic convençut que hi haurà, sí. Parlem també d'altres tipus de pressupostos. S'ha presentat també el projecte de pressupostos de la Generalitat. Alguna novetat que pugui destacar vostè per a la ciutat de Gandia? Bàsicament bones notícies, novetats importants respecte al que són les anualitats dels projectes. Per a que la gent se faci una idea, en una etapa que podria semblar una etapa de restriccions i si haguem d'afrontar la sortida a les dificilíssimes circumstàncies econòmiques tal i com se va afrontar la de l'anterior crisi, estaríem parlant de comptes restrictius i ben al contrari, el que planteja la Generalitat són comptes expansius, molt volcats amb les ciutats que econòmicament estan pitjor, i ahir Gandia encara té unes ràtios importants d'endeutament per habitant, afegit a aquestes línies de fons europeus que s'obrin a disposició de les ciutats per a l'execució de les inversions que vindran i que han de ser executades molt ràpidament des d'Europa per a la modernització i la diversificació d'aquestes bases productives de la nostra economia, d'aquest model productiu que tenim ara mateix. Soles en anualitats de projectes per a l'any que ve estem parlant de vora 18 milions d'euros. Parle d'anualitats que se succeiran en els respectius anys i en els respectius projectes, de manera que en els pròxims anys veurem quantificats aquests 18 milions, depèn de com vagin les anualitats dels projectes, però per a que la gent se faci una idea, arribaran en el mateix espai de temps i en el mateix moment la major inversió econòmica de la Generalitat Valenciana dels últims temps, perquè parlem de l'inici del que és l'espai sociosanitari de Roig de Corella, l'inici de les obres més importants de l'edificant, Folles i Ausias Marc, que són pràcticament col·legis de nova planta, centres educatius de nova planta, sumen entre els dos 6 i 4 milions d'euros, 10 milions d'euros. Parlem també de l'inici de les obres al segon trimestre, primer trimestre de 2021 del Palau de Justícia, i sumem aquests fons estructurals d'ajudes a la sostenibilitat que permetran la millora de la trama urbana de la platja de Gandia, com ja va anunciar l'alcaldessa, complementats amb fons europeus i complementats amb aportació municipal. 18 milions d'euros que, si se van sumant a les que seran anualitats futures, suposen el major desplegament econòmic coincident en l'espai i en el temps que ha fet una administració autonòmica en la ciutat. I quines notícies té també altres pressupostos que estan també pendents de que s'aproven, encara que un poc més de misteri, com semblen els pressupostos generals de l'Estat? Bueno, també hi ha inversions dels pressupostos generals de l'Estat. Jo crec que els pressupostos generals de l'Estat van estar molt condicionats per el que no està en la lletra del redactat d'aixos pressupostos, però sí que s'eixamplarà en els pròxims mesos, que són aixos fons d'inversió europea europeus que haurem d'executar també des de les administracions autonòmica i local. Aixòs diners per a la reconstrucció i la reparació. Ahí estarà l'objectiu de legislatura de país. Crec que l'objectiu del govern d'Espanya passa per aixa reconstrucció i reparació del que són les seqüeles de la Covid i la preparació del país per al futur. I el que ens correspon al govern local és, quan estiguen aixòs comptes traçats i estiguen aterrats, traçar el rumb, traçar les prioritats i donar certesa als ciutadans que no solament eixirem d'esta, sinó que anem a eixir en una disposició millor que la resta de ciutats perquè tenim tot el talent concentrat en una única ciutat, que és Gandia. Bé, doncs veurem quin recorregut tenen tant els comptes municipals com els autonòmics, com els nacionals, d'ací els pròxims mesos. José Manuel, vaig a aprofitar la seva presència així també com a responsable d'administració de l'Ajuntament de Gandia per a que ens parli un poc de com ha anat tota aquesta adequació que ha fet l'administració local, també com ens hem acostumat els ciutadans a utilitzar ja altres mitjans tecnològics i que ens pugui donar estadístiques de com ha sigut aquesta atenció al ciutadà en general per altres mitjans. Bueno, nosaltres ja veníem... Com no, a la situació de la crisi sanitària. Nosaltres ja veníem treballant en el que era l'administració electrònica. La pandèmia el que ha fet és accelerar els canvis que l'administració tenia pendents i sobretot no demorar-los, sinó que al contrari, accelerar-los i intensificar-los. Des de l'1 de juny que vam obrir la tramitació, perquè el primer estat de
l'alarma suspenia els tràmits administratius fins a les 8 del matí d'avui. Ja tenim 40.055 cites de ciutadans en distints departaments, que són tràmits efectuats per ciutadans en cadascuna de les dependències municipals de manera presencial, a banda les atencions que fem des de la seu electrònica. I hem intentat acompassar el que era administració electrònica amb una atenció integral presencial que suposara l'èxit en la tramitació del ciutadà i en la satisfacció al ciutadà. Que administració electrònica no fora distanciament amb el ciutadà, sinó que fórem capaços de concentrar d'alguna altra manera les atencions presencials de la de Gandia i que acabarem amb el deambular per els departaments que moltes vegades se produïa quan un ciutadà tenia algun tràmit o algun problema que satisfera la seva administració i que ara passa d'una manera tan senzilla com cridar a un call center que tenim habilitat. Quatre persones tots els dies atenent les telefonades de l'Ajuntament de Gandia. En els primers mesos moltes en espera, però això també s'ha solventat perquè hem estat capaços de acompassar el flux d'entrada de cridades amb l'optimització d'aquestes cridades mateixa i ja tenim la capacitat de poder-li dir al ciutadà en quina taula l'esperen, en quin departament concret, quin funcionari va atendre'l i quan l'empleat públic l'atén ja sap de quina manera o quin problema és el que preocupa al ciutadà que ha concertat la cita. Ara, del que hem de ser capaços és, superat aquest primer estadi i superades les noves circumstàncies, perquè sabeu que la setmana passada vam enviar a teletreballar a pràcticament el 50% de la plantilla municipal per a evitar els contagis de tot un departament, ser capaços d'implantar un pla de simplificació administrativa, perquè hem de reordenar la gran part de les ordenances de la ciutat, hem de no duplicar el que les ordenances diuen, i ahir el que hem de fer és un treball de desechar les ordenances que ja tenim superades per el pas del temps, unificar el criteri de les ordenances municipals i reduir la càrrega administrativa de molts tràmits, i jo estic convençut que el nostre sector productiu agrairà que li reduïn tràmits des de l'administració. Sembla que és un pla, encara que es diga de simplificació, que tardarà mesos. És un pla complex. Perquè és un pla complex, no n'hi ha ni una, ni dos, ni tres ordenances municipals, n'hi ha moltíssimes. Tenim moltes ordenances municipals, jo crec que hem de ser capaços de reduir en número les ordenances municipals, perquè això voldrà dir augmentar la efectivitat de la nostra normativa, la coneixença de la nostra normativa. La dispersió no ajuda a la comprensió de les normes per part dels ciutadans o de les empreses, i això té una derivada molt directa en el que van a ser estos mesos de reconstrucció, on hi haurà moltes empreses que necessitaran fer tràmits administratius i els hem de lliurar de càrrega administrativa. Jo crec que hi ha departaments que poden reduir la càrrega administrativa sense eliminar aquest precepte garantista de l'administració, i això és perfectament compatible que puguem donar, per exemple, parle d'accelerar en el temps les llicències d'obra, qüestions que tenen una incidència molt directa en el pols de la ciutat i en el nostre teixit productiu i que ara van a ser més necessàries que mai. Tenim els tècnics treballant pràcticament des del mes de setembre en el que és la unificació de la normativa i espero que en els primers mesos de 2021 puguem donar a la Comissió de Govern Interior un redactat d'aquest pla de simplificació. I ja com a última qüestió, m'agradaria que abordarem un poc l'actualitat política del PSPB-PSOE, l'assemblea local. Vostè té un càrrec important i de rellevància, i imagine que també estarà molt reduïda la activitat política en aquest àmbit per qüestions òbvies. Sí, l'activitat orgànica està pràcticament restringida. La prioritat en aquest moment és l'atenció a la vida institucional, a la direcció i al rumb d'aquesta direcció de la gestió de la pandèmia des de l'activitat institucional, des de l'Ajuntament de Gandia. Ahir tenim volcats els esforços. Crec que l'activitat orgànica és perfectament compatible amb una situació més normalitzada de la pandèmia, però en aquest moment la vida del partit se centra en activitats telemàtiques, en conferències a través de l'streaming, que és una nova via que hem encetat en la pandèmia, i ja hi haurà temps per a parlar de les qüestions orgàniques o de les circumstàncies orgàniques. No és en aquest moment la nostra preocupació vital. Crec que és perfectament compatible l'activitat que estem duent a terme amb les circumstàncies que ens toca viure, però tot el món entendrà que els representants públics en aquest moment ens devem a la màxima urgència que tenim, que és la gestió, a banda d'aquest temps incert, de l'etapa més difícil que ens ha tocat viure en moltes generacions, i com a responsables públics totes les nostres hores de el dia estan volcades. Com està contemplant vostè l'evolució i l'afecció de la pandèmia a Gandia i comarca? Bueno, amb molta preocupació, però jo crec que en aquest moment la preocupació l'hem de traslladar a l'acció. Ens correspon enlluernar amb certeses tot aquest panorama tan incert de tanta ombra. Crec que hem de ser capaços, i hem estat capaços en els moments més difícils, de donar rumb, un rumb que ha de ser compartit, i ahir treballem amb els agents socials des de l'inici, i en els pròxims mesos, que jo no vull decebre a ningú, van a ser mesos durs, també l'administració local ha de ser la primera certesa dels ciutadans. Ni un problema ni una preocupació. Que els polítics no siguem el problema de ningú, sinó al contrari. Les persones que en companyia
de tots aquells que alcen el múscul de la ciutat siguin capaços d'enlluernar, de donar perspectiva i sobretot d'entre la gestió diària de tota la intendència de la pandèmia, i és perfectament compatible, perspectiva de futur, perquè hem de ser capaços de saber que tenim tot el talent i tot el potencial per eixir millors comparativament que altres territoris d'una situació complicadíssima. Jo crec que la pitjor situació en un segle. Va ser optimistes, José Manuel. Tenim tota la capacitat per a poder-ho ser. Jo crec que és de veres que vivim en un temps difícil, ens correspon no posar edulcorant a la situació, però també ens correspon dir que el futur el conquerirem, i jo crec que el conquerirem segur, perquè tenim el potencial per a poder-ho fer, amb l'esforç compartit que suposarà alçar-nos, perquè este poble no està acostumat a una altra cosa que alçar-se en cada moment de la seva adversitat, i n'hem viscut moltes. José Manuel Prieto, portaveu del grup municipal socialista de Gandia, moltíssimes gràcies, l'esperem en una altra ocasió. Esperem que arribi prompte. Moltes gràcies a vosaltres. I a tots vostès ja els diguem adeu i els esperem fins a una pròxima ocasió en la que obrirem de nou l'entrevista al grup Ràdio Gandia. Molt bona vesprada.